Aquest cap de setmana s'ha celebrat a Roma la Jornada de les Confraries i de la Pietat Popular. Germandats de tot el món van pelegrinar a Sant Pere del Vaticà amb motiu de l'Any de la Fe. L'organització d'aquesta jornada mundial l'ha realitzat l'arquebisbe Rino Fisichella, president del Pontifici Consell per a la Promoció de la Nova Evangelització, que ha comptat amb la col·laboració de diferents bisbes, entre ells el bisbe auxiliar de Barcelona i president de la Comissió de Pastoral de la Conferència Episcopal Espanyola, Sebastià Taltabull, i el pare Josep Enric Parellada, director del Departament de Santuaris i Pietat Popular de l'esmentada comissió. El dissabte 4 de maig pel matí, les confraries van fer el pelegrinatge a la tomba de Sant Pere, fent la professió de fe i visitant la Basílica de Sant Pere del Vaticà per grups lingüístics. Els espanyols anaven acompanyats pel bisbe Taltabull i els conciliaris de les confraries assistents. Ja a la tarda es van traslladar a l'església Santa Maria de l'Hort per assistir a una catequesi que va impartir el cardenal Antonio Cañizares, prefecte de la Congregació per als Sagraments i el Culte Diví. El cardenal Cañizares va expressar que sempre en el cor de les confraries ha d'estar l'ànima de la vida cristiana, l'Eucaristia, i va afegir que les confraries necessiten una renovació. Fan molt, però podrien fer-ne més. Posteriorment, es va celebrar l'Eucaristia presidida pel mateix cardenal Cañizares i concelebrada per Monsenyor Taltabull i els altres preveres vinguts d'Espanya. El dia següent, diumenge 5 de maig, tot i la pluja, totes les confraries participants es van reunir a la plaça de Sant Pere del Vaticà, on el papa Francesc va presidir la missa en la que va destacar l'autenticitat evangèlica, l'eclesialitat i l'ardor missioner. Un cop finalitzada l'Eucaristia, a la que van assistir 300.000 persones, els bisbes concelebrants, entre ells Monsenyor Taltabull, van poder saludar personalment el papa Francesc.